Benvolgudes companyes, aquest vídeo que esteu veient és un vídeo que hem preparat des de l'estructura nacional de la CUP per socialitzar i compartir amb vosaltres algunes de les informacions que en les darreres setmanes hem acumulat a l'estructura nacional. Hem volgut esperar el moment pausat i ideal per fer el trasllat d'aquesta informació, conscients que totes les mirades i tots els focus estaven posats en el paper de Carles Puigdemont i la implementació del resultat del referèndum de l'octubre, i hem volgut fer prèviament una reflexió col·lectiva i tranquil·la sobre quines propostes polítiques volem posar sobre la taula. Però abans volem començar parlant del que va passar el passat dia 10 d'octubre. Nosaltres, com una part importantíssima d'aquest país, esperàvem que el dia 10 d'octubre es proclamés la independència i la República Catalana, i vam ser els primers sorpresos i els primers dolguts i frustrats amb la decisió que finalment es va produir. Com es pot comprovar de totes i cadascuna de les nostres intervencions públiques fins a una hora abans de celebrar-se aquest ple, nosaltres estàvem convençudes que el que anava a produir-se en aquell ple era una declaració d'independència i una proclamació de la República Catalana com a implementació dels resultats d'un referèndum d'autodeterminació que es havia celebrat l'1 d'octubre, on havia guanyat el sí i on, a més, es havia legitimat de manera especial aquest vot, en tant que es havia produït una claríssima i massiva vulneració de drets humans per part, precisament, de la part que havia estat derrotada en aquest referèndum. I el que va passar, finalment, en aquell ple, nosaltres ho vam conèixer just una hora abans d'entrar en el ple. Efectivament, el president Puigdemont ens va reunir i ens va exposar que hi havia tres motius que el portaven a ajornar la decisió de la proclamació de la República. Per una banda, la pressió internacional exercida per les institucions de la Unió Europea, que li demanaven que aturés la proclamació de la República i que obrís una fase de mediació i de diàleg amb l'estat espanyol. En segon lloc, la intimidació que suposa i que suposava una estratègia repressiva d'alt voltatge endegada i preparada des de les institucions de l'Estat. I finalment, les trucades rebudes per algunes alcaldies de l'àrea metropolitana de Barcelona que posaven en alerta el president de l'existència d'un risc de fractura social en determinats barris. Malgrat que nosaltres no compartim la decisió presa per el govern de la Generalitat el dia 10 d'octubre, pensem que no podem ni menys tenir ni menys valorar els arguments que van ser posats per Carles Puigdemont al damunt de la taula. Nosaltres enteníem que la suspensió de la declaració no servia ni com a antídot ni com a remei a cap d'aquestes tres problemàtiques, i de fet pensem que el que ha anat passant els dies després ens ha confirmat aquesta intuïció política. Això no treu que nosaltres constatem que determinats actors polítics internacionals, més enllà de la Unió Europea, no estan prou determinats en la qüestió catalana, que efectivament la efectivitat d'aquesta declaració d'independència l'hem encara de perimetrar i de concretar, i que som conscients que hi ha un ressorgiment de l'extrema dreta que se sent més valenta i més impune que mai en relació a aquesta qüestió. I que tot això s'embolcalla, a més, d'un context mediàtic que arriba a determinades llars a casa nostra, que d'alguna manera genera por a partir de determinats elements que no han existit mai ni són realment propostes d'aquesta República Catalana. Som conscients de tot això, però també pensem que precisament en l'àmbit internacional el fet de descartar la declaració d'independència ens ha fet perdre la potència i la força que tenia l'escenari que vam generar des de l'1 fins al 10 d'octubre, aquest escenari d'unilateralitat, i que precisament el diàleg i la mediació que tant pregonaven aquestes autoritats europees aquell dia ara ja han desaparegut totalment del damunt de la taula, i precisament les autoritats europees ara es troben plenament alineades amb la política repressiva i de la por de Rajoy, Sánchez i de Rivera. D'alguna manera, el Premi Princesa d'Astúries a la Concòrdia que s'ha conferit a les autoritats europees fa només unes hores és d'alguna manera una expressió d'aquest alineament que es produeix entre autoritats de la Unió Europea i règim repressiu de l'Estat espanyol. És precisament en aquest àmbit repressiu on l'ínterim que va des de la no declaració d'independència fins avui, lluny d'apaivagar aquesta escalada repressiva, s'ha accelerat. Els dos Jordis han ingressat a presó per una petició
de la Fiscalia Espanyola i el fiscal general de l'Estat amenaça el president i tots els diputats independentistes amb una querella per un delicte de rebel·lió. Però, a més, aquest alt voltatge repressiu pot consolidar-se amb l'aplicació d'aquest article 155, que d'alguna manera no només no és criticat en aquest aspecte, sinó que més aviat és aplaudit per als dirigents de Partit Popular, Partit Socialista i de Ciutadans. Aquest article 155 i totes les mesures que s'hi podran desplegar i que són ampliables en qualsevol moment constitueix una autèntica autopista d'incriminació cap a les persones que participem del moviment independentista. I la qüestió de la fractura social, que era la tercera de les qüestions que es posaven sobre la taula aquell dia, doncs nosaltres és una qüestió que evidentment ens preocupa i de la que assumim una corresponsabilitat en la seva anàlisi, però no podem dir que la fractura social als nostres barris existeix arran del procés independentista. És cert que hi ha fractura social als nostres barris, però la causa ha estat sempre la crisi capitalista, les desigualtats i la situació de despossessió que vivim les classes populars. I és més, qui està atiant aquesta confrontació als nostres barris, sobretot alimentant l'extrema dreta com a expressió d'aquest unionisme hegemònic, que és aquest unionisme que prové de les posicions més dures, ha quedat reforçat amb l'aturada de Puigdemont i precisament amb la dinàmica repressiva que s'engega a partir de l'aplicació de l'article 155. Però parlant d'aquesta confrontació, d'aquesta fractura que existeix en els barris, nosaltres no podem oblidar quin ha estat el paper de les empreses de l'IBEX 35, de la patronal i de, precisament, de la banca catalana. Com s'han conjurat des d'aquestes altes esferes del poder per alimentar aquesta sensació de confrontació. I com, al final, aquesta triple crisi que nosaltres sempre hem posat sobre la taula, la crisi econòmica, crisi política i crisi territorial, està servint, sobretot en la solució que ens proposen, per mantenir els privilegis d'aquestes altes esferes del poder. I a nosaltres no deixa d'alertar-nos de que precisament els faci tanta por el naixement d'aquesta República Catalana. Volem recordar una vegada més que la CUP Crida Constituent, quan enfocava aquesta legislatura, deia que era imprescindible que assumíssim una agenda, havia de ser un objectiu d'aquesta legislatura, el pla d'emergència social i totes les mesures polítiques encaminades a millorar les condicions de vida materials de les classes populars, pensant precisament que el missatge que nosaltres hem de llançar és que el camí de construcció de la República és sobretot un camí de construcció, de millora de la situació als nostres barris, viles i ciutats. I per tant cal que des d'aquesta lògica reactivem totes les nostres aliances, tots els nostres vincles i que sapiguem, per tant, afrontar totes aquestes reaccions de la ultradreta que es puguin generar a les nostres ciutats. Nosaltres, des de la CUP, plantejarem iniciatives en molts camps, des de l'internacionalisme popular, des de baix, des del municipalisme d'alliberament, com l'hem entès sempre, que van precisament en la línia de combatre totes aquestes problemàtiques que Carles Puigdemont posava el dia de l'octubre com a arguments per no declarar la independència. A aquestes alçades, ningú pot negar la potència de la unilateralitat com a element de generació de conflictes democràtics. És a dir, ha estat la unilateralitat la que ha desenmascarat a l'Estat el veritable caràcter democràtic de l'Estat espanyol. Això és així i és indiscutible. Cal reivindicar la nostra aportació com a CUP Crida Constituent en aquesta direcció. Més enllà de l'escenari definitiu que s'acabi construint, nosaltres hem estat molt insistents en aquesta posició i l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, com finalment van esdevenir-se, només poden entendre des del punt de vista de la unilateralitat. Hem desmentit les tesis dels comuns i dels coscubialistes apel·lant al diàleg buit. No arriba enlloc, en el sentit que hi ha una àmplia majoria representada en el Congrés i també, com hem pogut veure, la monarquia i el poder judicial, que no està disposada a acceptar el dret d'autodeterminació i, per tant, el diàleg no es pot produir en base a la legítima demanda que formula un percentatge molt majoritari de la societat catalana. Només generar contextos d'unilateralitat es provoquen canvis en el tauler de joc i s'avança en la construcció de la República. Hi ha capital polític, els comitès de defensa del referèndum i de la República, 2 milions de vots
en el referèndum de l'1 d'octubre, una vaga general al marge dels sindicats oficials que han acumulat en el darrer temps de mobilització popular, que només poden entendre en aquest context i que hem de posar en valor. La unilateralitat pura és pròpia de fase revolucionària, i la fase revolucionària és unilateralitat en relació al poder constituït. I com a exemple de unilateralitat portada en un procés d'independència tenim Eslovènia. Això sí, en un context de majoria molt clara independentista, en un referèndum i de disposició d'una estructura institucional útil al projecte independentista, inclosos certs espais de poders com l'exèrcit i la policia. La via eslovena no és possible a Catalunya en les condicions actuals, ni disposem de la mateixa força institucional, en el sentit més literal del terme, ni d'una majoria equivalent a l'eslovena. A tot això se li afegeixen les famoses estructures d'estat en el nostre cas, que s'han descobert com a incompleta, insuficients o inútils pel context en el que ens trobem. Ara bé, estem construint una via catalana a la independència. Per això és necessari establir un calendari a tots aquests actors polítics que vulguin treballar en l'efectivitat de la proclamació de la República i establir i decidir quina és l'estratègia més útil a l'efecte. Aquest darrer dia, des del 10 d'octubre, hem intentat aclarir més sobre quin és l'estat de la qüestió, però a dia d'avui no hem estat capaços d'agendar cap reunió amb el govern ni amb el president, a pesar de tots els intents realitzats. Per tant, més enllà de la proposta de seguir amb la unilateralitat i l'autotutela com els instruments de què la gent i els pobles s'han dotat, no són coneixedors de l'estratègia concreta que vol desplegar Junts pel Sí, amb qui ens hem limitat a preparar el ple que s'ha de produir aquesta setmana. El que ha entrat a l'escena en aquest moment és la pitjor cara de l'estat espanyol en la seva versió d'aplicació del 155 de la Constitució espanyola. Entenem que és l'expressió màxima de la voluntat de no diàleg, basat en una premissa imprescindible. Nosaltres el diàleg que hem de tenir amb l'estat espanyol és en base al dret a l'autodeterminació. Els diàlegs mai són, com dèiem, emplaçaments al buit, sinó que els diàlegs es concreten en base a propostes polítiques. I en aquest cas, aquest país, la proposta política que fa temps que reclama i que reivindica és l'exercici del dret a l'autodeterminació. És a dir, en definitiva, dirimir a partir de les urnes la pertinença o no a l'estat espanyol, que això va ser el que vam fer en el referèndum del passat 1 d'octubre. Així doncs, el bloc polític de Partit Popular, PSOE i Ciutadans el que ha fet és tancar la porta a qualsevol expressió de diàleg i ha engegat una ofensiva contra Catalunya, contra el conjunt de les seves institucions i, per tant, contra el conjunt de la ciutadania. Som conscients, i en aquests dies també s'ha recordat, que hi ha altres constitucions del context de l'Europa occidental que recullen mesures similars. En qualsevol cas, tampoc són mesures que tinguin ni el mateix abast, ni que tinguin tan poques garanties, ni que estiguin exemptes de límits i que contemplen procediments, a més, molt diferents dels procediments que s'estan gestant en aquest moment. Tot i així, que existeixen d'altres ordenaments jurídics, no creiem que doti d'especial legitimitat l'aplicació del 155, més aviat al contrari. El 155, insistim, és un instrument en contra d'un subjecte polític que fa temps que s'expressa i que fa temps que reclama el dret a l'autodeterminació. Aquest 155 de Sánchez, Rivera i Rajoy és una impugnació a l'estat democràtic i de dret, és una suspensió de l'entramat jurídico-institucional de Catalunya i és, a més, la suspensió d'unes institucions, la Generalitat Republicana recuperada l'any 77, que és fins i tot prèvia a la mateixa Constitució espanyola. És un tsunami de destitucions, d'intervencions i de supressions en forma jurídica, en pretesa base legal, però que va molt més enllà del dret. El que pretén articular és una espècie de forat negre de suspensió de drets, de llibertats i de democràcia en si mateixa, que sabem com comença però que no sabem com la pretén fer acabar aquest govern de Madrid. Ens recorda allò que vam patir
fa algun temps per part d'algun conseller de la Generalitat, quan deia que estava disposat a tensar la llei al màxim, és a dir, anar fins allà on permetia la llei i més enllà. Nosaltres entenem que exactament en aquest moment el que està fent l'Estat espanyol és anar més enllà del que la seva pròpia Constitució, del que el seu propi ordenament jurídic permet. L'aplicació del 155 no té límits, no té límits ni per matèria, no té límits per nivell o per naturalesa de la institució, no disposa de cap altre control que no sigui el propi Senat, en mans, com sabeu, del Partit Popular, pot crear tot tipus d'òrgans, pot suprimir qualsevol tipus d'òrgans i a més es dota d'un marc temporal que és prorrogable, sine die, i amb un catàleg de mesures que a més també és ampliable en si mateix. No hi ha dubte, per tant, que el 155 de la Constitució és una victòria dels sectors més reaccionaris de l'Estat espanyol, dels sectors més durs del que per nosaltres és exactament el règim del 78. Aquells que ja no eren partidaris d'articular cap sistema de drets civils i polítics i que ara el volen justament suspendre en tota la seva amplitud. I a més, és obvi que no és una reacció a la declaració d'independència per part del president de la Generalitat, que en la seva darrera carta adreçada a Mariano Rajoy acceptava que no s'havia produït. Més que una reacció, és la voluntat latent, permanent i manifesta que existeix en bona part d'aquests reductes més reaccionaris de l'Estat, que tenien aquesta pulsió latent, que rau en bona part també de les elites espanyoles, de negar l'existència de la pròpia sobirania, negar l'existència de les institucions d'autogovern i retrotraure'ns a aquella màxima i aquella visió d'Espanya centrada en una grande i libre, que és exactament el que volen construir. Hem sabut, a més, que en aquesta perimetració de les mesures i de l'aplicació del 155 hi ha tingut un paper destacat al PSC i en aquest sentit nosaltres lamentem i estem molt commoguts que un actor que es reivindica com un actor del catalanisme progressista històricament en aquest moment hagi volgut tenir aquest protagonisme i aquest paper d'absoluta complicitat i corresponsabilitat en aquestes mesures contra la democràcia a Catalunya. I en aquest sentit ens toca i volem fer una crida a la militància del PSC, als seus càrrecs electes, que tinguin una resposta proporcionada a la mesura que d'aquest 155 els seus líders estan contribuint a desplegar. Fem una crida, per tant, a que responguin de forma determinada i que es posin al costat d'aquesta majoria social, política i popular que no accepta, evidentment, la implementació d'aquestes mesures. Fem aquest emplaçament i entenem que si el PSC no respon a aquest emplaçament no només queda anul·lat com a subjecte polític del catalanisme, sinó que difícilment podrà tornar a ser considerat un subjecte polític vinculat a cap moviment progressista. En aquest sentit, també intentem treballar per saber quina serà la resposta del govern de la Generalitat a les anunciades supressions dels seus càrrecs, què farà el govern de la Generalitat quan el president, el vicepresident i el conjunt dels consellers siguin destituïts dels seus càrrecs. Nosaltres volem saber quina és aquesta intencionalitat, perquè ens oferim a contribuir en el disseny d'un govern que seguirem considerant legítim i que creiem a més que segurament es podria reforçar amb la incorporació de perfils d'actors polítics amb dilatadíssima trajectòria en la defensa de drets civils i polítics, persones que han estat significades per la seva trajectòria en la defensa dels drets i de les llibertats. En aquest moment d'absoluta excepcionalitat des de la perspectiva política, democràtica, ètica i moral, la CUP Crida Constituent entén que ha de respondre amb tota la seriositat que requereix l'aplicació del 155, entenent que necessàriament no s'hi ha de respondre en clau estricta de defensa de les institucions que ja teníem, sinó que hem d'aprofitar per fer front al 155 des de la perspectiva de la voluntat de la construcció de noves institucionalitats que caminin i que facin possible la República Catalana. I arriba el torn de les propostes, de propostes que han de servir per resoldre la situació actual i per avançar en la garantia de drets i cap a l'horitzó d'esperança i llibertat, que és evidentment l'horitzó en el qual treballem. I això avui passa necessàriament
en l'escenari de lluita contra l'article 155 en el que estem a punt d'entrar de ple. I ho diem sempre, i per nosaltres és important, ho diem sempre des del respecte a totes les veus que s'han anat afegint des de posicionaments de defensa dels drets democràtics, que cal organitzar-se per respondre-hi més enllà d'una mera defensa de les institucions d'autogovern, que ja havíem constatat que estaven esgotades en els seus marcs de sobirania. És a dir, nosaltres ara no podem construir un front de lluita, un front de treball sobre la base de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, malgrat que és evident, i també ho compartim, la percepció de la regressió cap a moments polítics de finals dels anys 70. Malgrat això, aquesta etapa està més que tancada per nosaltres, perquè aquest país ha canviat molt. Ha viscut l'experiència del règim del 78 i ha obert un procés molt ampli de voluntat de canvi, de superació de l'estatus quo que suposa aquest esquema que parlàvem. I per tant, nosaltres direm que no avançarem l'article 155 per tornar a la casella de sortida, sinó que l'embat que avui patim ha de ser, sobretot, sobretot també, una oportunitat per consolidar la proposta que clama als carrers de República Catalana i de procés constituent. També en les darreres hores, Catalunya en Comú proposa construir un front a favor del procés constituent, un front constituent, un objectiu que, evidentment, és compartit també per la CUP Crida Constituent, òbviament. Ara bé, continuem sense entendre com podem iniciar aquest procés constituent propi, sobirà, no subordinat ni subaltern a cap altre marc, com ells proposen, sense prèviament haver proclamat la República Catalana, sense prèviament haver tingut un procés destituent. Nosaltres no concebem com és possible en la pràctica i per tant demanaríem als comuns que abans de constituir cap front ens concretin quin és el programa detallat d'accions que permet fer aquest procés constituent, perquè durant aquests 2 anys no hem vist ni una sola proposta, ni vist quina era aquesta fórmula a la pràctica. Per tant, fem aquesta demanda en concret als comuns. I a l'independentisme l'emplacem a seguir mobilitzat al carrer i estar preparat per eixamplar-se cap a tots els espais polítics, exigir transparència en aquest procés a tothom i sobretot no permetre que no hi hagi més política de despatxos, que no és en absolut el que ara ens fa falta i que sobretot no s'accepti cap proposta que no sigui realment útil per avançar en termes democràtics. No acceptem processisme ni de dretes ni d'esquerres, perquè aquest país s'ha jugat la pell, segueix compromès amb la defensa de la República i cal desplegar totes les estratègies ara orientades en aquesta direcció. És per això, com a CUP Crida Constituent, i per finalitzar, que proposem i ens proposem a nosaltres mateixos 4 eixos de treball per encarar els dies que venen. En primer lloc, reunir el municipalisme amb alcaldies, amb regidories, per debatre com afrontem aquesta situació, com fem dels municipis espais lliures de l'article 155 i alhora, i el més important, com garantim des de pobles, viles i ciutats l'efectivitat dels resultats del referèndum. En segon lloc, una iniciativa política des de l'internacionalisme popular, consistent en una conferència política el proper dia 29 d'octubre i una proposta de brigades internacionals amb l'objectiu de mostrar els suports internacionals al procés independentista i, finalment, una gira internacional per explicar per enèsima vegada al món el conflicte democràtic que vivim a casa nostra. En tercer lloc, participar de la campanya que engeguem República Ara, Pa, Sostre i Treball, com un espai necessari per reivindicar la República Catalana com a eina per garantir drets polítics, democràtics i socials, com a instrument d'autodefensa popular i com a via per optar a una societat més justa i més lliure en què estarem tots d'acord que cal urgentment. I finalment, sumar-se a la mobilització permanent des de totes les iniciatives impulsades des de baix i participar, per exemple, en els comitès de defensa de referèndum a la República i dels diferents espais d'autoorganització popular, sindicats combatius, assemblees de barri, assemblees de ciutat, de poble, espais de base de tota mena, als centres de treball, a les escoles, a tot arreu, per tal d'anar bastint aquest poder popular que ha de constituir les autèntiques estructures d'estat, les que han de permetre fer front a l'aplicació del 155 i alhora iniciar
un procés de construcció d'institucionalitats pròpies, populars, que ofereixin la perspectiva del que amb la República es pretén, pretenem construir.